Bon dia a tothom. Bé, només una mínima presentació, perquè arribo a aquesta conferència del doctor Carlo Espós, tant al marc de Tàrraco Viva, i només per comentar-vos una coseta. Està al marc de Tàrraco Viva, però també està en el marc del Club de Lectura Llegint Clàssics, que fem juntament la Biblioteca Pública de Tarragona, amb el seu director, la Dolors Salmell, i amb la Casa dels Clàssics, que són els que hereus de Bernat Metge, que editen, i amb la Júlia Rodríguez, que és la coordinadora de la Casa dels Clàssics, però a la vegada és la coordinadora del Club de Lectura. És un Club de Lectura que vam iniciar ja, aquesta és la quarta edició, hem fet les Metamorfosis d'Ovidi, hem fet la Ilíada, hem fet les tragèdies de Sòfocles, i enguany tocava la tragèdia, coincidint una miqueta, ai, perdoneu, amb la comèdia. Això és el principi de l'amfitrió, que diu. S'aplauda perquè coincidint amb aquesta edició que es podrà dividir amb l'Hospital Romana de Tàrraco Viva, una mica també a través de l'aplauda podem saber algunes coses de la vida quotidiana i què passava en aquests carrers de Tàrraco. Llavors només comentar-vos que vam iniciar... Ah, ostres, clar. Vam iniciar el club el 2 de maig, però que aquí tingui... Això també és un cap, de poc. Ho estem fent molt bé, no? No se sent, Gerard, però... Bueno, és bàsicament que ho estan gravant per la gent del Club de Lectura que no pot assistir, ara sí, per la gent del Club de Lectura que no pot assistir, llavors ho penjarem. Qui no ho sapigueu, i per això us ho animem, que vam començar el 2 de maig i que això s'acabarà al començaments de juliol. I que normalment es dinamitza el club, ella va dinamitzant el club, els dubtes que té la gent es va llegint les obres, i que fem tres xerrades. La primera va ser online, a través de Delphine, i aquesta, i l'última també serà a través d'online, però aquesta volíem que fos presencial perquè el fet de la virtualitat i d'online de Delphi ens permet que hi hagi gent de tots els països catalans que volen seguir, no? I, per exemple, això ens permet aquesta... Vam arribar a 100 inscrits en el cas de la Ilíada, no? Que és un nombre doncs, interessant, no? I això ens ho permet la virtualitat. Però creiem molt en la presencialitat en Tàrraco Viva, no? El contacte pell a pell, amb un munt d'antignificat de pantalles, creiem molt això. I llavors, per tant, avui, només que ho sapigueu, això és un acte obert a tothom de Tàrraco Viva, però tenim 20 persones, una vintena de persones del grup de lectura, eh? Que també estan aquí, que ja els hem donat la benvinguda, i ja està. Per tant, només animar-vos a això, que qui tingui interès en seguir totes les explicacions de Plauta, encara es pot inscriure a través de la biblioteca i de Telfai. I res més, la Georgina us presenta el Jesús, que tingueu bona xerrada, que tingueu bon Tàrraco Viva, i allò us fa la introducció. Gràcies, eh? Doncs, molt breument, com ja explicava el Jordi, avui venim a veure de què reien els romans. Hem fet aquesta primera performance de pròleg, però deixarem a les explicacions d'en Jordi Carruesco que ens explica una mica aquesta comèdia a Roma. No us amoïneu si no formeu part del Club de Lectura, perquè com ha dit en Jordi, vull dir, la conferència és també oberta perquè tothom la pugui seguir, però vaja, us convidem a participar-hi a posteriori si us interessa. Aleshores, molt breument, us explico una mica com ens organitzarem. Primer, en Jesús doncs, ens farà tota la part de conferència i després obrirem un torn de preguntes. O sigui que si teniu això, consultes, comentaris, si us esteu llegint les obres, si les heu llegit, si qualsevol cosa que us piqui la curiositat, no només de Plauta, perquè de fet en Jesús parlarà també, no?, una mica del gènere de comèdia en general, doncs guardeu les preguntes pel final i ho compartirem tots plegats. I res més, doncs, molt contents des de tant de Tàrraco Viva com la Biblioteca, com la Casa dels Clàssics de Seu i aquí. La Casa dels Clàssics, com us comentava el Jordi, neix de la Bernat Metge, que just enguany fa 100 anys, i és un projecte editorial que vaja, ha significat molt pel país pel que fa a poder tenir obres com aquestes de Plauta traduïdes al català. Ho volem seguir fent, ho seguim fent, i per això doncs, enguany celebrem el centenari amb aquesta idea de celebrar com a mínim 100 anys més.
I sense allargar-me més, us deixem això avui amb en Jesús Carruesco, que ens explicarà de què reien aprovats. I vaja, ell doncs, em semblava que era la persona adient per explicar-nos-ho. Ell és professor a la Universitat de Rovira i Virgili, especialista en llegat clàssic, especialment grec, però llegat clàssic, i aquest llegat sobretot a la música i la dansa. De fet, és el president de l'Associació Cultural Catalana de Teatre Grecollatí, que entre d'altres doncs, organitzen les jornades de teatre clàssic en instituts, etc. I forma part també de grups d'investigació com l'Arpaïda i d'altres grups d'investigació internacionals. I res, moltíssimes gràcies, Jesús, per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres i moltes gràcies a tothom per ser avui aquí. Benvingudes, benvinguts. Jo doncs, ara justament doncs, en aquest context del club de lectura que ha comentat la Jordi i la Georgina, jo vinc a parlar més aviat avui, no tant de les obres en concret que esteu llegint, que esteu comentant, doncs, sinó sobretot una mica del context, d'aquest context. També diu la Georgina que doncs, àmbits és el del llegat clàssic, no? La influència sobretot de la cultura grega, que és posterior. Doncs aquesta és una de les primeres, perquè el teatre per als romans ve en gran part, bàsicament, del món grec. La primera cosa que hem de tenir en compte és, quan pensem en el teatre romà, és una paradoxa, un element estrany que ja il·lustra molt bé aquesta ambigüitat dels romans i el teatre, no? Aquesta relació complicada, ambigua, dels romans i el teatre. Pensem en els teatres romans, llavors estem parlant avui de la Comèdia de Plaute, en parlarem, de Plaute, d'Herència, aquestes obres que ens han llegat, i després pensem en aquests grans teatres que estan per tot l'imperi. Hi ha més de 800 edificis teatrals espectaculars, com aquí el de Mèrida, o Orange, a França, o a Sabrata, a Líbia, o a Bosra, a Síria. Aquests gran quantitat i grans edificis impressionants, i 23 dels quals es troben justament a la península Ibèrica. I la cosa primera que sobta és que aquests edificis són molt posteriors a les obres que estem comentant. En el teatre de Plaute això no existia, ni de lluny. Bàsicament era una situació, un muntatge, per dir-ho així, temporal, amb fusta. De fet, el primer teatre que es va fer a Roma, pedra, construït arquitectònicament per romans, per l'estat, és el teatre de Pompeu, l'any 55 abans de Crist, és a dir, ja a finals del tot de l'època. De fet, es va fer justament amb un subterfugi, perquè, com veuen aquí, té un... A veure si no ho conté, aquí... tenia, a dalt de tot, de la Gran Via, un gran temple, un temple en honor a la Venus Victoriosa, que era per celebrar un triomf militar, doncs, que va ser el que va justificar que es pogués fer aquest edifici i que s'acceptés que es fes aquest edifici. Per què? Doncs perquè durant tot el temps de la República, fins a aquest moment, el teatre, fer un edifici de teatre a Roma, està prohibit, de manera no temporal, sinó justament romana. Fins al punt que ens explica Plini el Vell que 3 anys abans es va fer un gran teatre, un ciutadà romà, Marc Emili Escaure, doncs va fer un gran teatre de fusta, que era una construcció enorme. És una construcció que, es deia, tenia 360 columnes, 3.000 estàtues de bronze, estava feta amb marbre, estava feta amb vidre, també, el vidre va ser utilitzat de manera extraordinària. Això va restar només 3-4 dies. Per què tenien aquest problema amb els romans amb el teatre? Per què aquesta necessitat de que fos quelcom purament temporal? És una mica, podem comparar potser els grans edificis de les grans fires, que normalment les fires universals, no, les exposicions, es fan per després ser desmuntats, no? Amb algunes excepcions, que vam quedar, també anar, nosaltres els tenim, doncs, no? Els pavillons de la fira, allà en Lluïc, la Torre Eiffel, però normalment doncs, estan fets per desaparèixer. També era així en el Quin era el problema? D'això se n'ha parlat molt. Una de les qüestions que segurament doncs, tenien el problema que tenien els romans amb el teatre. Aquí he posat primer una cronologia del teatre romà perquè veieu que això no correspon en absolut a les obres que estem comentant. Les obres que estem comentant són aquestes, Plaute, Terenci. Aquest és el moment del teatre de text, el teatre que nosaltres
podem llegir avui dia, i estem parlant del segle III abans de Crist fins a la meitat del II abans de Crist. Llavors, passaran encara 100 anys després de la mort de Terenci, com perquè pugui haver-hi un teatre estable a Roma. Doncs bé, aquest és un dels problemes que tenien els romans amb el teatre. Un dels llegats de l'edifici del teatre grecoromà és no la sala d'espectacles, sinó la sala de decisions polítiques, els parlaments, els congressos. L'edifici del teatre romà, com segurament saben, ve del món grec, i a Grècia el teatre està íntimament lligat, i aquesta és una primera diferència important del món del teatre, tal com veuen el teatre els romans, com el veuen els grecs, íntimament lligat també amb la polis, amb la discussió política, amb el debat. De fet, el teatre només es fa uns dies a l'any, en els moments d'unes festes religioses, té a veure amb el ritual. La resta del temps a Grècia també es pot dedicar, i s'ha dedicat a vegades, doncs, a reunions de tipus polític, a l'assemblea. Aquests teatres, de fet, aquest el de Tornagrupe, és el teatre més fins i tot a la grega, més gairebé doncs, una elipse, un gairebé més, més enllà del semicercle, que és característic del teatre romà. I per tant, doncs, el que els romans volen evitar és justament aquest espai, qualsevol mena de connexió entre el teatre i el món polític. Tornant a aquesta imatge, que ens dona una mica una visió de conjunt panoràmica de la comissió del teatre Roma, podem veure que la introducció del teatre Roma, del teatre de la tragèdia, de la comèdia, que comentem avui dia, es fa en una època més, en un moment molt concret, el setembre de l'any 240 abans de Crist. I és un grec, Livi Andrònic. Livi Andrònic era un esclau grec que havia estat fet presoner en la ciutat de Tarent, on Roma es va expandir cap al sud d'Itàlia, i procedia del sud d'Itàlia, és alliberat un cop arriba a Roma, s'esdevé un llibert, i ensenya a l'alta societat romana, el grec, la cultura grega, i se li encarrega en els ludis romans, en els jocs romans del 240, que per celebrar justament la gran victòria militar una altra vegada, en aquest cas al final de la Primera Guerra Púnica, doncs que posi en escena una tragèdia, una comèdia escrita per ell, traduïda, adaptada dels models grecs, doncs en aquest moment. Aquesta és la data de naixement del teatre de text, diria, del teatre d'intriga, de la tragèdia, de la comèdia a Roma. No vol dir que no hi haguessin espectacles de tipus més o menys teatrals abans, de fet, he posat una data anterior, el 364 abans de Crist, s'introdueixen les danses etrusques, s'incorporaven també elements teatrals, de farsa, de representació, però sense un text, sense una lligant, diguem, d'una intriga seguida. Bé, doncs, amb aquesta imatge al cap, anem a explorar una mica el context. No els inventi als grecs, els romans, perdó, aquestes formes espectaculars que acabaran sent al teatre. I hem parlat dels etruscos. Els etruscos són, com sempre, uns elements importants a l'hora d'entendre com es va formant la cultura llatina, la cultura romana. Els etruscos també són molt hereus dels grecs, per tant, d'alguna manera també està entrant a través de la influència dels etruscos una gran importància del món grec a Roma. Algunes paraules que en llatí seran importants relacionades amb el teatre i que, òbviament, doncs, tenen un origen etrusc, que és la paraula histrio, els histrions, histrion, que és com els romans anomenen l'actor, la persona, que és la màscara, com la veurem, i els mateixos ludi, aquests festivals religiosos, que són els jocs. Els grecs també aporten, òbviament, aporten el teatre, perquè el teatre s'inventa a Grècia, i en aquest sentit, doncs paraules com teatre mateix, l'espai de la contemplació, de la mirada, drama, l'acció, comèdia, tragèdia, l'orquestra, l'espai doncs, on estarà el cor en el món del teatre grec, és aquest espai semicircular, que en el teatre romà ja no tindrà aquesta funció, el cor desapareix del teatre romà en general, i això és una mostra també de com perd aquesta dimensió política. El cor per al teatre grec és molt important, és l'espai dels ciutadans, que un col·lectiu de ciutadans canta, balla, representa algunes parts de l'acció, i això d'alguna manera és un dels elements que els romans no encaixen en la seva
la seva visió del teatre. Què és el teatre? Què serà el teatre per als humans? Doncs ara ho anirem veient, però bàsicament és, sobretot aquest espai, la paraula ludus ja està bé també. Un espai lúdic, un espai justament de parèntesi amb i separació de la vida quotidiana. Després hi tornaré. Ara anem a repassar una mica aquesta enorme tradició del teatre grec que els romans es troben d'alguna manera important en adaptar-la a la seva cultura. També per situar-nos molt breument i tenir una visió més clara d'on se situa cada cosa, el teatre grec, en grec he posat les obres que conservem, per tant, bàsicament, la tragèdia, la comèdia, també té un espai bastant delimitat en la història de Grècia, i és el segle V i IV abans de Crist, sobretot a Atenes, en relació, per tant, amb la democràcia atenesa, justament l'època clàssica, s'introdueix una mica abans a l'època arcaica, i bàsicament seguirà sent un element doncs, espectacular, molt important en la cultura grega, però sobretot a través de reposicions d'aquestes obres i després la introducció, igual que a Roma, d'altres formes espectaculars que no són necessàriament el teatre, perquè les relacions amb el teatre, però que incorporen més aviat, li donen més pes a la dansa, per exemple, que el text. També és important aquest element que he posat aquí sota, és a dir, el món grec no és només Atenes, no és només Grècia, també el sud d'Itàlia, els romans entren en contacte amb els grecs, en primer lloc, he comentat el cas de Tàrent, és una ciutat del sud d'Itàlia, d'on procedeix el primer autor de comèdies i tragèdies romanes, aquest grec, Livi Andrònic, doncs allà també tenen, com ara veurem, la seva pròpia tradició teatral còmica, que és un tipus de comèdia que ha influït segurament bastant en el cas de, i concretament en Plaute, sobretot, en el cas de la comèdia llatina. També, en aquesta primera visió així de mica doncs, esquemàtica, d'unes idees per situar-nos, els gèneres del teatre romà, tenim aquest que és el teatre de text, no és gaire per entendre'ns, el que comentem avui, el que estem llegint, el que podem llegir, el que diu el text, que és el teatre de tipus grec, que, com veurem i com estem dient també amb la lectura de les obres, és un teatre que passa a Grècia, el lloc on passen aquestes històries és Atenes, l'ambientació és grega, amb una barreja, amb alguns elements, al·lusions al món romà, també veurem, i això era marcant visualment, aquesta dimensió visual espectacular del teatre per als romans queda marcat just amb el nom que reben aquests tipus de comèdies i de tragèdies pel vestit que portaven aquests actors. La fàbula Pal·liata, perquè porten el pal·lio, és aquesta comèdia grega, mentre que es va desenvolupar un tipus de comèdia romana, que era la fàbula Togata, una toga, i passa el mateix amb la tragèdia. Coturnades al cotum, les sabates altes que distinguien els actors tràgics, i es va també assenyar, si més no, un tipus d'obra com la fàbula pretexta que portava el vestit, diguem, del magistrat romà. Aquests tipus de fàbules, que no, ja veieu que les obres que conservem en els dos casos són del tipus grec, són aquests autors que estan en negreta, són justament una mostra més que, com als romans, no els interessava especialment fer un teatre a la romana, situat a Roma, que parlés del món romà, i això s'ha de tenir en compte, perquè quan veiem aquestes obres tan vives com Plaute, doncs moltes vegades tenim a vegades aquesta sensació, que és fins a cert punt falsa, alguns elements sí que hi ha, que estem veient reflectir de manera realista, de manera propera, la societat romana de l'època. No, els teatres romans el que volien justament és un teatre que els enginyés d'aquest context tan proper. Després en parlarem d'això. Els altres gèneres que també s'han importat en teatre romà eren, pel que fa sobretot allò que pot estar més a prop de la comèdia, un tipus de farsa semi-improvisada que també ve del sud d'Itàlia, no en aquest cas ni dels etruscos ni dels grecs, sinó dels oscos, uns veïns dels romans, a la zona de Carpàtia, entre Càpua i Nàpols, hi ha aquesta ciutat que es diu Atella, i d'aquí van portar una farsa semi-improvisada que incorpora la màscara, incorpora uns tipus molt estereotipats de personatges, molt fàcilment reconeixibles. Hi ha el Buco, que com podem veure ja es veu clarament, doncs és doncs el Golafre, el Pappus és el vell rondinaire, i podem reconèixer figures que són molt importants també en la comèdia llatina i que
l'altre més que l'altre autor, que es diu Terenci, doncs posa molt aquest èmfasi i aquesta exageració dels personatges presentant-los doncs, com d'alguna manera aquestes figures doncs, estereotipades en què la influència de la Delana segurament és important. Fins al punt que un d'aquests personatges macos està probablement en l'origen del nom mateix de flauta, que es deia Pitus Macius Flautus. No? Aquest Macius s'ha relacionat amb aquest Marcus, és un nom probablement un pseudònim, no el seu nom real, de flauta, i mostraria justament aquest deute amb aquestes farses, que són, com dèiem, semi-improvisades, no tenim cap text de clar, en principi, que podem llegir, com podem llegir una història seguida d'una obra, una història d'un argument desenvolupat i sofisticat com van rebre els romans, els grecs. He posat també aquí el Min, situat en aquesta època també, de l'humor grec. És un espectacle de cant, de dansa, sense màscara i amb caràcter còmic, que va tenir cada cop més èxit. I sobretot la pantomima, un altre espectacle també d'origen grec, que és més aviat un gran espectacle coreogràfic. Molt de dansa, molt de decorat, de trezzo, fins a arribar a moments doncs, realment espectaculars, que serà el que sobretot és el que més se veia i se sentia en aquests grans teatres imperials que hem vist al principi. No? El tema sovint és el tema del mite, i ens agradava molt, per exemple, els espectacles aquàtics, en els quals entraven en el regne de Tetis i de Positó, de les Nereides. És doncs això, no? Aquest món de la pantomima, que coneixem també molt bé, el món de pantomima, a través d'explicacions, descripcions en els textos, molta iconografia, també espectacles d'acrobàcies, de saltimbanquis, de fet, que van ser sempre competidors molt forts, no? Fins al punt que van acabar substituint el teatre que nosaltres avui dia doncs, llegim. Hi ha un dels pròlegs d'una de les comèdies de Terenci, que es diu La Sogra, en el qual justament es queixa el personatge que surt a presentar l'obra, que és la tercera vegada que posa i intenta presentar aquesta comèdia, perquè les altres dues la cosa ha estat un fiasco. En la primera hi havia al costat doncs, tota mena d'uns funambulistes, uns boxejadors, uns nins, que la gent doncs, no va estar pel teatre i va abandonar la comèdia ràpidament. En la segona hi havia tant xivarri, les dones cridaven, la gent estava que si venien també uns autors de min, que també doncs, va poder fer i demanar, si per favor la tercera, el públic es manté tranquil, en silenci, i poden arribar al final. Per tant, aquest espectacle és molt important en aquesta visió romana del teatre. Ara ja entrem doncs, en l'àmbit de la comèdia i anem a remuntar-nos a veure doncs, aquesta línia que ve de Grècia. Tenim textos i tenim imatges, sobretot, que ajuden a entendre'ns doncs, com va arribar o què van agafar els romans del teatre grec. L'origen de la comèdia, i ara posem-nos també etimològics, el terme ve de... Hi ha diferents també versions d'aquest origen, però sobretot hi ha una referència que m'interessa, que és el comos, d'aquí ve la comèdia, com ho diria. El comos què és? Doncs és una espècie de festa, de barella, de dansa, una mica disbauxada, que primer podia recórrer les carrers de la ciutat, que es fa en honor a un déu, que serà el déu del teatre per als grecs, és Dionís, i el teatre grec sempre està en relació amb aquest ritual dionisíac, amb tot el que representa Dionís, la disbauxa, el descontrol, la subversió dels valors, la festa, però també amb un paper que no deixa d'estar també lligat, com comentàvem, al dia a dia de la ciutat i del ciutadà. La comèdia que hi ha serà la comèdia d'època clàssica, la que podem llegir, la que tenim textos. Hi ha un autor que representa aquesta comèdia antiga del segle V, que és Aristòfanes. Aquest tipus de comèdia, que nosaltres avui dia realment la llegim, és molt còmica, ha obtingut una altra vegada un favor important entre el públic contemporani, però no era en absolut el que els romans buscaven o necessitaven del teatre. En la comèdia antiga, no sé si hi ha alguna de les obres d'Aristòfanes, Les Aus, per exemple, que hi ha una representació que probablement s'ha relacionat amb aquesta posada en escena de Les Aus, en què el cor de ciutadans que canta i balla a l'orquestra va disfressar justament, o representa unes aus, uns ocells que viuen en els núvols
i on van a parar uns atenesos que estan farts de la corrupció imperant entre la política atenesa i que volen fundar una ciutat ideal en els núvols lluny d'Atenes, i justament aquest serà aquest cor d'aus, serà el que faran, seran els seus primers ciutadans. Aquí apareixen molts elements còmics de tipus d'al·lusions polítiques, no? Començant ja per la mateixa argument, per el plantejament que he comentat, en les quals es critiquen, es parodien i es critiquen a personatges del públic, a personatges polítics de la democràcia atenesa, que estaven en aquell moment entre el públic, en aquest espai també de llibertat d'expressió, de parresia, que diuen els grecs, que formava part integrant del teatre tal com l'entenen els grecs. Això, evidentment, és el que els romans, com heu comentat, doncs no té lloc, no té espai, diguem, o interès per introduir en el món romà. Per tant, no és, en principi, la comèdia antiga la que agafaran els romans. Hi havia la tragèdia, també, i acompanyant la tragèdia, un tipus d'obra que sí que potser per nosaltres ens és interessant avui d'esmentar, que és el drama satíric. El drama satíric tancava les trilogies de tragèdia. No anava lligat amb la comèdia, sinó més aviat amb la tragèdia. I era un drama interpretat per un cor de sàtirs, i veieu una de les principals representacions del drama satíric, que és aquest vas de Cronos. I tenim un text complet que podem llegir, que és el Ciclop d'Eurípides, en el qual podem veure justament, com el títol indica, un element clau i el que ens interessa avui dia aquí del drama satíric, que és la paròdia del mite. El Ciclop és una història molt divertida, una versió, diríem, molt divertida de la famosa escena de l'Odissea en què aquesta visió heroica de l'heroi Egi que arriba i sap enfrontar-se amb la seva intel·ligència amb el monstre, l'Odifet, doncs està vista des del to burleta, graciós dels Océ, també aquest element d'obscenitat que forma part del món de Dionís, que també trobem tant en la comèdia com en el drama satíric, tampoc no és un element que quadri massa en el món romà, tot i que Plaute d'alguna manera és el que comprat amb Terenci, l'altre autor, doncs s'acosta més per la seva comicitat a vegades aquests, moderadament, però una mica aquesta noció. Per què és l'impetit de la satíric? Perquè una de les obres més extraordinàries de Plaute, de fet l'únicum, és l'Amfitrió, que justament és l'única en què tenim una història mítica vista en clau còmica, com és el naixement dels amors de Zeus i el Mena i el naixement d'Hèrcules. Bé, pot ser que el drama satíric sigui un de les influències en l'Amfitrió, tot i que tenim potser un altre element o un altre mode de comèdia o de forma teatral còmica més propera al romans i que segurament ha influït tant o més que aquesta. I és aquest Flias del que he comentat abans, comèdia fliàssica, a vegades diem. No tenim cap text, però tenim notícies, tenim descripcions i tenim també una sèrie de vasos, una iconografia molt rica, que més de 200 vasos de ceràmica del sud d'Itàlia, que al llarg d'aquests segles, que van aquí, però el 5è i el 3è abans d'aquí, és a dir, tot just fins abans de, immediatament abans del començament del teatre a Roma, veiem. Hi ha molts elements que ens recorden ja també el teatre a Roma i ho podem relacionar amb Plaute. L'ús d'aquestes màscares i d'aquest atrezzo que d'alguna manera deforma el cos i presenta doncs, bastant marcada els trets estereotipats dels caràcters, dels personatges. I tenim alguns d'aquests vasos fliàssics. Tenim una escena que pot recordar una mica la comèdia de l'Olla, que és, en aquest cas, un vell que és robat a casa seva, no? El tresor de la barca aquesta sóc que està intentant també. Doncs això doncs, per uns desaprensius que han entrat i estan robant. No sabem gran cosa, evidentment, però tot això deduïm bàsicament de la comparació doncs, iconogràfica i del que a vegades doncs, el que les coses ens expliquen. I el que més ens interessa d'aquest Flias, veieu aquí, és la representació en clau còmica, també com en el drama satíric, però sense sàtirs i amb aquesta representació, amb aquest tipus de personatges i de màscares i de trets, el que ens sembla més proper al que també en l'Espany, perquè estem doncs, a Itàlia, el que serà el Teatre de Plaute i concretament Amfitrió. Què tenim aquí? Doncs la representació del mite, el mite clau còmica. Això que apareix aquí és el naixement de l'Ena, que, com segurament vostès ja saben, neix d'un ou.
Per què? Doncs perquè surt dels amors entre Zeus disfressat o convertit en signe amb la princesa espartana, Lena. I per tant ella es coneix, igual que els seus germans Castor i Pòl·lux, d'un ou. I aquí, evidentment, és quelcom prou còmic en si mateix, podem comentar, doncs aquí doncs, se li ha fet profit com per aplaudir com l'anfitrió en aquesta joc de químics entre, Júpiter i, el marit anfitrió, el qual suplanta. Però també és interessant aquest pas per una altra cosa, que ens presenta, encara que no s'hi fixa en un primer moment, també aquest lloc de la representació, que és una tarima elevada, que és el que hem d'entendre, o el que hem de suposar, o el que almenys doncs, sabem, que és el que, el que era el teatre de flauta. Si haguéssim una màquina del temps i ens n'anéssim a veure una representació de flauta de Terenci, tindríem probablement una cosa molt més similar a aquesta que no als grans teatres romans en què hem començat doncs, aquesta xerrada. No? Una tarima aixecada, amb unes cortines, una mica el que pugui haver-hi a sota, i amb un element molt minso, molt minimalista, diríem, de decorar, com sigui una porta, com un tall d'espai exterior, l'espai interior de la casa. Doncs aquí també tenim representat en un vas d'aquests triàcids la figura de, Júpiter, reconeixible, reconeixem per què, doncs, per la corona, però sobretot per això que porta la mà, que és el llamp, la iconografia antiga, i que veiem també un Júpiter panxut, deformat, que fa riure, i per tant doncs, aquest, ens acosta bastant aquest tipus d'obra com és l'anfitrió de l'obra. Però és que tenim encara més a prop, diríem, aquest vas extraordinari que està en la ciutat de Pestum, al sud d'Itàlia, al sud de Nàpols, i allò que allà, aquells temples grecs espectaculars doncs, que es poden visitar avui dia, doncs hi ha aquest vas grec, que ens presenta també una imatge de Fríax, en la qual veiem el mite justament del naixement d'Hèrcules, dels amors de Zeus, que aquí ja s'acosta amb una escala a fer l'acord i a tenir relacions nocturnes i clandestines amb Alcmena, amb l'ajuda d'Hermes, que l'ajuda justament en aquesta acció. I per acabar, i el més important, de fet, doncs, el que realment els romans imiten quan introdueixen la comèdia a Roma és la comèdia, una comèdia nova. El canvi que es produeix a Grècia mateix entre la comèdia política, sexual, d'Aristòfanes, de l'època del segle V, i ja en el segle IV, el que s'anomena comèdia nova, del qual el principal representant seria Menandre, en grec nova es diu Nea, en català es diu Danea, segurament, que és una comèdia basada sobretot en dos elements. L'element de la trama embolicar, l'embolir, això probablement l'origen està en la tragèdia grega, en un desenvolupament de la tragèdia grega, les últimes obres d'Eurípides, l'últim dels tres tràgics, va desenvolupant sobretot aquest aspecte de la intriga, de l'embolic, de la confusió d'identitats i al final del reconeixement dels personatges que, en aquest cas, portat a l'àmbit còmic, a l'àmbit de la comèdia, al final feliç, doncs serà realment important per aquests arguments de la comèdia nova, que són els que després retrobem. I fins no fa gaire, de fet, era l'únic que coneixíem de la comèdia nova, era la seva adaptació a Roma en les obres de Plaute i de Terenci. I fins no fa gaire, perquè ara tenim la sort que, gràcies a la papirologia, l'arqueologia i el descobriment de papirs grecs, Egipte, ben conservats, hem arribat a conèixer bastant bé l'obra de Menandre directament. Fins al punt que tenim, pràcticament, aquest és Menandre, que era una pintura romana, aquesta Menandre amb les màscares de la comèdia en un relleu que es troba avui dia a Princeton, i uns mosaics que justament representen escenes de les comèdies de Menandre. Doncs deia que tenim, ara podem conèixer i fins i tot llegir, ara podem anar a buscar a la llibreria Menandre i trobar un volum considerable doncs, amb les seves obres, sobretot fragments, però una obra pràcticament sencera com és aquest Discolos, aquest Misandro, que es pensava que era la que podia haver estat el model de la comèdia de l'olla de Plaute i justament hem descobert que no,
que més aviat té molts punts de contacte. El personatge aquí és també un vell Escarràbies, un vell de Garrepa, però no és el mateix argument. No sabem exactament quin és el model de Plauta de la Comèdia de l'Olla, però sí que serà doncs, el tema aquest de la figura del Misandro. En el cas del que enganya dues vegades, que també coneixem un lloc, un tros llarg per un papir, és l'únic cas en què podem veure el model original i la còpia, per dir-ho així, perquè segueix fil per randa aquesta sí, una de les obres de Plauta, que són les Bàquides, i podem veure la diferència. Copiaven els romans als grecs? Doncs sí, perquè bàsicament és la història és la mateixa, alguns dels noms fins i tot es mantenen igual, passa a Atenes també, i alhora no, perquè de fet també es veu la diferència d'estil. Plauta ho adapta, Plauta és un home de teatre, i ho adapta al públic que té davant, a la comicitat romana, a aquesta influència també d'altres formes potser menys sofisticades, com en el cas de la comèdia nova, que realment és molt elaborada, molt sofisticada. Els detalls del personatge, el seu parlament, el que conservem, és molt més realista, molt més intentar reflectir un argument racional que vagi d'acord amb el caràcter, amb elements ètics, que m'interessa molt la presentació de les passions humanes, dels vicis, de les virtuts, en el cas de Menandre. De fet, els dos comediògrafs llatins, Terenci, se sembla molt més, és menys còmic i és més potser més fi a l'hora de representar els personatges que Plauta. I aquí que podem contrastar Menandre amb Plauta, podem veure justament aquestes diferències, no? Que comentàvem, que en alguns aspectes són ben poques, perquè la història és la mateixa, els personatges també, en altres veiem justament en l'estil aquesta diferència. O la Sàmia, que justament és la que apareix a dalt, Sàmia, que posa aquí a dalt en aquesta inscripció a l'esquerra. Entrem ja en el món romà, perquè tot això és també una mica per contextualitzar. Terenci, el Còdex Vaticanus, és una... les obres de Terenci es conserven en diferents manuscrits. Aquest és especialment destacable perquè, tot i que és un manuscrit del segle IX, en realitat copia un anterior que podem situar, els especialistes ara situarien en el segle III després de Crist, per tant tampoc no és l'època, no és contemporani de Terenci, òbviament, però ens hi acostem més, i sobretot perquè té una sèrie d'il·lustracions molt interessants que s'acosten també a aquest món, a aquesta representació probablement bastant similar a l'original sinó que tampoc no tenim una gran escena teatral, sinó un espai més o menys indefinit, amb pocs elements de decorat, que marquen aquest joc dels personatges. Aquí apareixen màscares, no sabem sempre si en aquest cas, en alguns casos la màscara no era absolutament necessària en aquest tipus de comèdia, perquè diuen les fonts són contradictòries, també s'ha comentat, ara ho veurem. I veiem ja una mica doncs, com introdueixen els romans en la seva cultura aquest tipus de teatre. Ja veiem que algunes coses no els interessaven i no les van agafar, sobretot el temps grec, aquesta connexió política. El món, la relació amb Dionís tampoc, aquest déu tan complex, tan ambigu i tan perillós. Pensem que en aquell mateix moment, en el 186, doncs es fa un decret en què es prohibeixen les bacanals, les festes de Dionís, perquè és quelcom que no admet al Senat la cultura romana, un espai de massa llicenciós, perillós, en l'àmbit polític. Per tant, on s'introdueixen? Doncs en festes religioses, això sí, que són els ludi, es van produint cada cop més d'aquests tipus de festes, començant pel romànic, els únics que hi havia en aquell moment, i aquí he posat, entre parèntesis, els dies que de cadascuna d'aquestes festes es dediquen als ludis caèniques, que és com diuen els romans a les representacions teatrals. Aquest és el context ritual, no? I per tant aquest element lúdic és important, aquest element religiós i alhora festiu, i l'altre important és on, en quin espai de la vida del romà s'introdueix. Doncs en l'òptium, que és el que correspon a aquest ludi. L'òptium és allò que suposa el negoci. I ja la paraula ja ho veiem, oci, negoci, i per tant doncs és aquest espai de pur divertiment, de pur espectacle lúdic, sense en el qual el món del dia a dia, de les preocupacions polítiques del ciutadà romà, està allunyat i separat. Com es construeix una mica aquestes trucs teatrals i com
funciona? Bé, en un primer moment, el Lili Andrònic s'ho fa tot ell. Òbviament, no hi ha res fet i, per tant, doncs és l'autor de l'obra, va ser l'actor, el principal, el que es va encarregar, i també el director de la companyia. El director de la companyia és el Dominus, la companyia és la Grex, la paraula que vol dir el ramat. Són, com podem veure en aquest mosaic de Pompeia, justament un grup reduït. Totes les obres es poden fer amb un màxim d'uns 5 actors, un músic i el Dominus, d'alguna manera, doncs, que pot ser, en molts casos, l'actor principal al mateix temps. L'obra l'encarrega l'Estat, l'encarreguen els magistrats que s'encarreguen de muntar aquests festivals, i a partir d'aquí contracta un Dominus que s'ha encarregat de tota la resta, de muntar l'espectacle, de grecs, de la música, etc. La figura molt important aquí, la figura central, no és l'autor per als romans, sobretot és l'actor. I dic que en alguns casos podria ser la mateixa persona. I també amb l'actor veiem aquesta ambigüitat, aquest problema, no acabar de tenir aquesta relació complicada que hem comentat els romans amb el teatre. Perquè l'actor esdevé una figura enormement popular, coneixem en un dels discursos de Ciceró, defensa un actor, no? Que és una figura que és una persona benestant i que s'ha fet ric amb aquesta professió i que és enormement popular, es diu Roscius, Rossi, però al mateix temps el dret romà el marca com a amb la idea de l'infàmia. Què vol dir això? Doncs que no pot tenir els seus... És a dir, ser actor és incompatible amb ser un ciutadà amb drets polítics, actiu en el Senat o en l'exèrcit. I per tant, doncs, aquest element de la infàmia de l'actor és un element que és curiós i justament significatiu d'aquests elements que comentava. Sabem que Juli César, en un moment donat, a un personatge important, un rival de l'ordre equestre, de cavaller, doncs el va obligar a pujar a l'escena com a actor perquè en aquest moment automàticament doncs perd la seva capacitat, la seva qualitat de cavaller, de membre de l'ordre equestre. I per tant aquesta contradicció també és molt interessant i molt reveladora. Parlem també d'aquest element, perquè és gairebé una mica un símbol del teatre, com és la màscara, allò que els romans anomenen persona, la paraula que ho hem vist abans ve de l'etrusc. La màscara iconogràficament és allò que significa més clarament el teatre. En el cas de la comèdia i la tragèdia, sobretot de la comèdia, com deia, aquí hi ha hagut molt debat entre els especialistes perquè les fonts són contradictòries. S'ha arribat a la conclusió de que realment no era un element obligatori. Sí que ho veurem de pantomima, potser en alguns moments s'utilitza més que en d'altres. En tot cas, és un element molt important. Probablement també s'ha comentat, com que en el cas de la Telana, és curiós perquè és una farsa potser menys sofisticada, més popular, més ruda que la comèdia, i en canvi la Telana no comportava aquesta infàmia legal, jurídica, que sí comportava el fer ser actor de la comèdia de tragèdia. Potser s'ha dit que l'element està en la màscara. En la Telana els actors apareixen sempre emmascarats, la qual cosa potser també aquest element d'ocultació de la identitat que no és precís. En el teatre romà sabem també molt de l'ús de maquillatge, de perruques, per exemple l'esclau està marcat sempre per una perruca de cabells rojos, perquè se relaciona amb la imatge de l'astúcia, que es relaciona amb el guineu, i per tant aquest pel roig, no? Aquestes perruques és un element que marca la figura de l'esclau, tant com pot ser la màscara de l'esclau. Tenim exemples meravellosos en mosaics, en pintures, en escultures, com hem vist, decoratives, molts d'aquesta idea de la màscara. En el Codex Vaticanus de Terenci veiem aquesta espècie d'armari amb un dramatis personae, que posa al principi de moltes tragèdies, el catàleg dels personatges. Aquestes personae són les màscares i al mateix temps els personatges que aquestes màscares feien identificar d'una manera molt clara. L'altre element important del teatre de la comèdia nova, que també agafen els romans juntament amb l'embolí, amb la història d'embolins, de quid pro quos, d'intriga, de reconeixements, que hem comentat abans, és el caràcter, diguem, del catàleg de personatges estereotipats, caràcters que interessaven els grecs de la comèdia nova, ja. En això també veiem la diferència.
si per als grecs, sobretot per Menandre, aquí hi ha una influència fins i tot filosòfica. En l'escola d'Aristòtil hi ha una obra, el deixeble principal d'Aristòtil, que es diu Teofrast, té una obra que es diu Els caràcters, i aquests caràcters és la primera obra, diríem, de psicologia, d'intentar distingir diferents tipus de caràcters de humans, amb una finor molt important que es troba en l'obra de Menandre i que, d'alguna manera, els romans adapten el seu món, i en el cas de Plaute, sobretot, veiem com exageren, ho converteixen en un espai de comicitat, efectivament, pel seu caràcter d'alguna manera hiperbòlic, com en el cas de la Bar, de la figura de la comèdia de l'Olla, podem veure molt clarament. En tot cas, el que sí que està clar és que aquests personatges estereotipats és la base de la comèdia llatina, i tenim els nous personatges principals amb els quals totes les comèdies de Plaute es poden, els personatges de les comèdies de Plaute es poden classificar, que el públic identificava de seguida amb tots els elements visuals, sigui la màscara, sigui el vestimenta, sigui els elements, diguem, de l'atrezzo, que portessin, doncs, i que són en realitat, perquè això segurament ja ho comentat en l'altra, potser en l'altra, conferència anterior, però doncs això, el Sènex, el Lèstex, el Cervus, no? Les figures principals, l'esclau, l'esclau astut, l'esclau que d'alguna manera acaben tabanant sempre i enganyant el seu amo per treure-li els diners, el jove que també acaba sovint guanyant la figura del pater familias, de l'autoritat familiar. També en això sí que és veritat que, tot i no ser dionisia, d'alguna manera sí que també reflecteix en aquest moment de l'oci, de la festa, aquesta inversió dels valors en què l'esclau pot ser, d'alguna manera, el vencedor per un moment, o el jove per sobre dels vells. Això sí que és un element que... I tenim algunes imatges d'aquestes màscares, doncs, que marquen molt clarament aquesta exageració dels caràcters, amb les deformacions del rostre, aquestes màscares asimètriques que segurament, el que ens diuen les fonts, permetien jugar amb els diferents moments del caràcter, sobretot del vell, quan està més somrient per un cantó de la cara, quan està més enfadat per l'altre, canviant, posant-se de perfil, l'actor podia mostrar diferents moments. I anem acabant, em sembla, perquè gairebé doncs és clar, imaginava que hauria d'estar allà, això que he preparat. Interessa que ara acabaré amb uns elements una mica centrals, més relacionats amb les obres que estem comentant. I sobretot que plantegen el problema de la relació del teatre amb la societat, no? I que és ambigua una altra vegada per allò que comentava abans, és a dir, és alhora hi ha elements de la societat romana reconeixibles i que podem d'alguna manera rastrejar i veure les obres, i alhora és un món idealitzat, és un món exòtic, estranger, que es presenta com a grec i que no intenta de cap manera tampoc aclimatar-se del tot. I ho dic amb la qüestió de la màscara. Un dels elements que també s'ha comentat, per què la màscara en un primer moment, segons alguns estudiosos, no era massa o era una mica incòmoda en la comèdia o en la tragèdia, potser perquè interferia amb un altre ús de la màscara que es fa en portar-la a Roma i que apareix justament reflectit en l'Amfitrió de Plaute, en una de les bromes que es fa, que és aquesta idea de la imatge funeral, la imago, les imatges, els retrats dels avantpassats que només els patricis podien tenir a casa seva, en un armari, guardar, i que actors posaven en forma de màscara i feien una espècie d'espectacle teatral, en aquest cas en la pompa fúnebre, representant doncs, la prosap i el llinatge de la família dels patricis. He posat aquí alguns retrats del Fayum perquè són molt, molt clars, és a dir, aquesta relació dels romans amb el retrat, això és d'una altra època i d'un altre espai, en un egipci, però en època romana, doncs ens mostren aquesta relació del rostre que podem trobar aquesta broma que fa l'esclau Sòcies, l'esclau de l'anfitrió, amb aquesta paraula imago, que s'utilitza en dos sentits, i aquest joc de paraules que és característic de Plaute, el llenguatge, l'ús del llenguatge que fa Plaute és enormement també versàtil, acostat als diferents aspectes del llenguatge col·loquial, amb molts jocs de paraules sobre aquest. Quan Sòcies es veu que s'ha trobat amb una persona que té la mateixa cara, la mateixa imatge, i que diu que és ell, i no sap massa què fer, finalment es retira per explicar-li això al seu amo,
Diu que en aquest certament posseix tota l'aparença que jo, abans d'ara, tenia. I aquesta aparença és el terme aquest, imago. I fa la següent broma. En vida em faran el que mai ningú no em farà en mort. Per què no? Perquè és un esclau. I per tant, doncs, aquí aquest element de marcar la diferència, ell és un rei, jo sóc un esclau, i per tant, doncs, mai no tindré una imago que em passejaran, meva, cap familiar meu, ni jo, els meus avantpassats, perquè no tinc dret a això. I per tant, aquest joc amb la imago, que és una mena de màscara, també. I continua el Parlament, acte seguit, dient, ara aniré al port i contaré al meu amo això tal com s'ha esdevingut. Mentre ell també no em reconegui, Júpiter ho faci, que així, avui, cap raci sense cabell, em posaré de la retina dels lliberts. I aquest píleum que diu que es posarà, és a dir, si tant de bo arribi jo ara i el meu amo tampoc no em reconegui, no sigui jo sòcia, sinó que és aquest altre, el que ha pres la meva forma. Per què? Doncs perquè llavors així potser guanyo la llibertat, ja no seré l'esclau d'anfitrió, seré lliure. Aquest píleum és una cosa molt romana, són dos exemples, l'imago i el píleum, que veiem també com en aquest espai en el qual estem en el món grec, en el mite grec, a Grècia, es colen molts elements també de la realitat romana. Per tant, estem un altre cop en un entremig entre món grec i món romà. Aquest píleum és fins a tal punt la marca de la llibertat que adquiriria l'esclau, no? aquest barret que es posa, que apareix en aquesta moneda com al costat dels dues punyals que representen l'assassinat de Juli César en els famosos Iros de Març. I per tant és la imatge de la llibertat, en termes generals, doncs, que adquireix, recupera el poble romà assassinant el tirà. Per tant, fixeu-vos fins a quin punt aquests elements ens trobem entre Grècia i Roma. Comentava aquí també el joc aquest de l'esclau, de la llibertat de l'esclau i la relació entre anfitrió, el rei i sòcies, l'esclau, dona lloc també a aquest joc, que és la base, comentàvem al principi, amb la broma inicial, doncs de la barreja de tragèdia i comèdia que fa aquí Plaute, una mostra que aquesta obra s'allibera d'una manera també d'un model massa rígid, un seguiment massa rígid dels models grecs, perquè aquest joc de barrejar tragèdia i comèdia té aquesta dimensió, o es basa en aquesta dimensió social. I a la tragèdia surten els reis i els déus, a la comèdia els esclaus i la gent del poble, els plebeus. Una obra que barreja aquestes dues figures, on la fiquem? Doncs inventem això de la tragicomèdia. I aquest element que també, doncs, igual que parlem de fins a quin punt reflecteix la societat real en aquest tipus de teatre, també tenim aquesta pregunta, fins a quin punt transmet un ensenyament moral? Bàsicament no és aquesta la intenció ni de Plaute ni de Terenci, tot i que Terenci posa més l'èmfasi en aquest detall, en aquesta representació més detallada dels vicis i de les virtuts dels personatges. Hi ha moments de l'obra, com aquest Parlament d'Almena, en què parla doncs, de l'ideal de la matrona romana, les virtuts que ella reivindica quan se sent atacada, o criticada pel seu marit, que no entén que hagi estat dormint amb un altre home, segons ella li explica en la mitjana anterior, i que extrets d'allò poden efectivament transmetre els valors del seu. Però no és aquest l'interès especial del teatre pels romans. I torno, i amb això ja vaig tancar, aquesta idea inicial. Per als romans, el teatre sobretot és espectacle. Un espectacle visual, un espectacle per fer riure, per passar una bona estona, per apartar-se del món del negotium, i això ho veiem amb altres elements que també cal entendre en aquestes obres. La música, ja ho passaré això ja molt ràpid, perquè és el moment d'anar tancant. La música, el cant, una de les coses que més sobta en aquest sentit és... nosaltres no ens adonem, ho podem veure pel que ens expliquen els mateixos fonts antigues quan parlen del teatre i dins del teatre per la mètrica de les diferents parts, pel ritme de les diferents parts del text. Gran part d'aquest teatre no era recitat, sinó era cantat. I quan es cantava, no cantaven els actors, sinó que hi havia com un playback. L'actor passava a fer mim, a mimar el seu caràcter, el seu personatge, i el text se sentia cantant per un cantor que estava a la banda de l'escenari, al ritme d'una música, bàsicament una doble flauta, que hem vist molt bé les imatges, que reflectia
L'anàlisi també era un element important de les capacitats que havia de tenir un actor, les seves capacitats mimètiques, de moviment del cos, de gestualitat, de dansa. A l'estuari ja ho hem comentat, tots els elements visuals és el que es va potenciant, es potencia cada cop més, de fet, hi ha alguns elements, els vestits que donen lloc a les diferents formes del teatre que he comentat abans, les perruques, el maquillatge, això ho veiem també en els mosaics, en aquest cas el mosaic de Pompeia, la importància de la música, la importància del vestuari, dels objectes, de l'atrezzo, tots aquests aspectes. Els cotúrns, en el cas de l'anfitrió, doncs probablement, no sé com ho sabem, però és possible que hi hagués aquest joc amb un personatge tràgic que porta aquestes sabates altes que ho fan més alt. I cada cop més, i això ja entrarem en el món amb el que començàvem, amb el món posterior, en el qual ja tenim cada cop edificis més grans, més espectaculars, amb més mitjans, el que es potencia, i és el que d'alguna manera explica també al final el declivi d'aquest tipus de teatre en favor d'altres formes molt més espectaculars. Són tota una sèrie de recursos escenogràfics que en part hereten també dels grecs, com poden ser, i no els farem tots ara, però potser un que m'interessa, perquè és aquest joc també entre comèdia i tragèdia, és bé, també tenim el taló que s'aixeca des de baix cap a dalt, d'aquesta remunta de l'Algèria, el taló que amb unes conitges s'allevava, i aquesta grua, no?, per la qual podíem baixar una plataforma que és des d'on baixaven els déus, que és la famosa màquina que dona nom a aquest element que us sonarà, doncs, que és el deus ex màquina, i que justament l'anfitrió acaba d'una manera molt incongruent amb el que un s'espera d'una comèdia, amb una escena de deus ex màquina. Apareix Júpiter i transmet doncs, que al final que és Júpiter, explica el que ha passat, soluciona el problema, el conflicte, tot acaba bé. És clar, si Júpiter doncs, no és un problema, el que s'ha de fer és hagut en l'augment, aquí un fill heroi com és Hèrcules. Aquestes plataformes giratòries que veiem aquí doncs, vistes des de dalt, les que són triangulars, que són periàcton, que podien anar canviant els decorats, com aquesta altra que està aquí sobre l'espai de l'orquestra, que és l'Enticlema, hi havia tota una sèrie d'elements que feien que el teatre cada cop més anés cap a aquesta idea d'un espai espectacularitat. Sobre les diferències del teatre, hi ha dit el bàsic, ara doncs no entraré, bàsicament el teatre grec és aquest espai gairebé que ho envolta tot, que és l'espai del ciutadà, l'orquestra on està el cor en el centre i separat al fons una escena més aviat modesta, per comparació al teatre romà, que sobretot és aquesta idea de caixa tancada. L'escena és espectacular, és el frons escaena, i el que importa és un espai absolutament tancat, construït, tot ell, no aprofita en general, amb excepcions, els pendents d'una muntanya, l'espai natural, sinó que és un espai que hem presentat allà, aïllat de tota la resta, tancat en ell mateix, i que fins i tot quan es poden fer, quan ja es permet que es construeixi, doncs manté aquesta idea d'aïllament, de l'espai cívic, de l'espai lliure. També la idea del control de la societat. No pot ser aquesta desbauxa de les bacanals o del món dionisia i quan hi hagi aquests edificis en la càrrega tindrem una organització social molt estricta. En l'espai que abans era el cor, ara seuran els seients dels patricis, de la gent dels magistrats, dels sacerdots, darrere aniran els cavallers, més amunt doncs, els gremis, a dalt de tot les dones, la plebs, els visitants estrangers, esclaus eventualment, tant tot aquest ordre al mateix temps és important. I en aquest edifici, els fronts escaena, és justament l'aparador d'aquesta espectacularitat portada allà a l'extrem, en què a través de les columnes, que fins i tot quan encara no existien els teatres de pedra, ja ho hem vist en aquell teatre d'escau, de tot de fusta, però que les columnes, les estàtues estaven per tot arreu, aquesta decoració doncs espectacular que veiem també reflectits en les pintures de les cases, fins i tot aquesta idea del Francesc Canina. I ja per acabar, doncs, tres diapositives perquè seguir una mica aquest llegat de la comèdia de Plauta, de la comèdia romana en general i de la Plauta en qüestió, tenim el teatre clàssic, tots coneixeu justament les obres de Molière, que precisament es basen en aquestes dues obres que estem llegint, de la Lolla i la d'Amfitrió,
però potser haurem de trobar més proper la idea de l'espectacle romà i de la comèdia romana com era, són en aquestes altres formes que no és el teatre clàssic, el teatre de text, com poden ser l'opereta, o Offenbach, doncs, en el segle XIX, fa aquestes dues obres que també, igual que l'Amfitrió de Plaute, ajuden amb aquesta representació còmica del mite, i on Déu, els amors de Déu, en aquest cas convertit en mosca, per endavenar a Eurídice, o el famós cantant, que justament presenta el món de l'Olimp completament a l'inrevés. La sitcom, com hereta molts d'aquests elements de comèdia de situacions, de personatges estereotipats, de món també factici, en el fons que no hi ha cap element d'alguna manera polític, sinó que és aquesta apoteosi de la vida quotidiana, de la vida familiar, de la vida portes endins, i aquest joc entre caràcters estereotipats que fan riure justament en mostrar doncs, aquests diàlegs que segueixen doncs, aquesta comicitat. Molt bé, això. I per últim, tancant ja tot això, el musical, amb aquesta obra de Sondheim, que és Tristan i els Golfos de Roma, el títol original és aquest, i que d'alguna manera representa una espècie de suma, de combinació de totes les obres de Plaute en una història molt divertida. No sé si hem vist la pel·lícula o hem vist la representació que fa poc es va fer a Barcelona. De fet, això és el que potser s'acosta molt més, de manera més fidedigna i més propera al que devia ser un espectacle còmic romà. O, si no, evidentment, la representació que avui dia podem fer de les comèdies de Plaute, que són sempre molt efectives per tot tipus de públic, i acabo doncs, amb aquestes festivals de teatre gratuïtí que estem fent durant ja més de 27a edició en el Camp de Mar, sempre amb un gran èxit, adreçat als alumnes dels de secundària, i que no falla mai com fa riure la gent o passar una bona estona, que és bàsicament sobretot el que busquen els romans, el que buscaven els romans o el que demanaven els romans a la comèdia. I de fet, amb aquesta imatge del nostre festival, tanco, m'excuso una mica per haver-me allargat una miqueta més del que havia previst, i en fi, qualsevol pregunta que vulgueu fer o qualsevol qüestió que vulgueu que debatem, doncs que ens sigui doncs. Queden com en un rerefons, a vegades hi ha alguna al·lusió. L'Amfitrió és una mica d'excepció, perquè com que hi ha aquest joc amb la tragèdia, per això també hi ha aquesta llarga descripció, també és extraordinària, de la batalla, no? De la qualitat victoriós al protagonista, l'Amfitrió. Però és aquest món, això també posat la relació amb la sitcom, amb aquestes comèdies
que he posat així molt ràpidament, però hem vist les colles americanes famoses, no? Doncs, de Chills, Friends, que passen un bar, un conjunt de persones del barri, Aquí no hi ha gent viva, que és una escala de veïns, i per tant, doncs, aquest món quotidià, això és realment el que els feia riure més en la comèdia i l'element central de la comèdia llatina. Aquestes situacions molt quotidianes, amb aquests personatges estereotipats, Plautas exagera més, probablement, doncs, per aquesta relació amb la Telana, o amb Fliegs, potser, no només amb la comèdia nova, i això feia esclatar de riure, no?, la gent és molt efectiu el teatre de Plautas. S'ha comentat que Plautas és un home de teatre, molt més que Terenci, que també és una figura més sofisticada, que apela a un públic una mica més, probablement, més culte, més helenitzat, més similar a la comèdia de Menandre, i perd una mica comicitat. Però, bàsicament, la resposta de què arriben els romans, doncs això, d'aquestes situacions molt quotidianes, molt basades en personatges tipus, amb un joc molt, això sí, molt, sempre molt sumitejat amb la paraula, amb el llenguatge, amb els dobles sentits de les paraules, hem posat aquí el Dei Mago, però n'hi ha molts altres, no? d'aquests equívocs també, de les confusions d'identitat, no? I és molt important en moltes d'aquestes comèdies la idea dels bessons, no? Dos bessons, les bàquides, per exemple, que he comentat abans de Plauta, o els menegmes, en què hi ha dos bessons que, per tant, són indistingibles, i aquest joc d'identitats, que és un dels elements que fa ja viure molt. De fet, tot l'Amfitrió està basat en aquesta idea, no? En aquesta idea de suplantació de la identitat. O sigui, bàsicament, aquests són els mecanismes bàsics i que són potser senzills o una mica poc sofisticats, però realment efectivament molt efectius com a espectacle. Has vist un exemple de jocs de paraules que has fet? De què? Si es pot suposar un exemple de jocs de paraules que fins que busca... Bueno, una mica aquest d'Imago, que és potser una mica més suau, que no és que sigui molt còmic, aquest seria un exemple. Si està jugant amb la paraula d'Imago en el sentit d'apariència, d'imatge, no? De dir, aquest té la meva apariència, però al mateix temps li fa de seguir a pensar en les Imago, que són aquestes màscares funeràries que només els patricis tenen dret a portar al seu funeral, i de seguida això el porta a l'acudit aquest de dir, ah, bueno, i d'això... Si resulta que ja tinc una imago, un retrat meu aquí en persona, com és el Mercuri, doncs ara me fan en viu allò que no tindré mai dret a tenir en mort. No? Aquest és el que tinc més al cap, però de fet és molt constant, efectivament, amb aquests dobles significats. Hi ha un, probablement, en el mateix Amfitrió, per la discussió entre l'esposa i l'espòs, doncs, d'aquest equívoc que ella els diu, però si acabes de sortir i hem passat la nit junts al llit, i doncs ara tornes una altra vegada i em dius que no ens hem vist des de fa mesos. I clar, això, doncs hi ha un moment en què diu, jo tinc també els meus testimonis aquí. He tingut el senyor, he tingut també testimonis que poden dir això en aquesta nit. Vull dir d'una manera que la paraula testes no implica només testimonis, sinó també, d'aquí ve, és testicle. I per tant, hi ha un joc entre els testimonis que ella invoca, que ha tingut al costat també, doncs, en el cas del soci, és que és el Mercuri, ella no ho sap, però és Mercuri, amb la idea també que ha tingut, doncs això, els testicles també al llit o a casa aquesta nit, no? Una cosa, doncs, també aquest doble entendre, no? Doble joc, una mica sexual, en aquest cas, que fa també... I potser el que més s'assembla en aquest sentit, moltes vegades, és aquesta comèdia de situacions, que anomenem sitcoms, moltes vegades, que també juguen moltes vegades amb aquests jocs, que a vegades poden semblar una mica fàcils, però que justament en el context de la escena és un moment, doncs, sempre, doncs, arrencava una riallada del públic. Hola, bon dia. Bon dia. Una reflexió que sí. Està disfressada de reflexió, però va ser una pregunta i una pregunta que ens va disfressar de res. La reflexió és, quan definíeu comèdia, sí. Recorríeu, m'ha semblat entendre, a la paraula comus. Sí. I la definició que heu donat de comus m'ha recordat molt el que nosaltres entenem per carnaval. Sí. No sé si sí. L'analogia és bona o no. Totalment, totalment, efectivament. Faig la segona pregunta, sí. Llavors... Sí. I la pregunta és... per què només els actors podien ser homes i no dones? Gràcies.
Bé, la primera, doncs efectivament, sí, el món de la festa dionisíaca, el Dionís és el déu del teatre, és també el déu del vi, és el déu del banquet, és el déu de diferents rituals, que tenen a veure concretament el Comos i les representacions que tenim en els vasos i en les descripcions, el seu origen no és teatral, està fora de l'escena. I què és, bàsicament? Doncs és, per exemple, doncs, un moment de festa, una rua, efectivament pot semblar-se una mica al carnaval, en què gent disfressada de sàtirs o també begudes, sovint amb un element d'intoxicació etílica important, doncs van cantant, fent festa, a vegades també ficant-se amb la gent que estava al carrer, insultant també, la idea de l'insult, de l'atac personal, que és molt important en la comèdia grega, forma part de tot aquest món dionisíac. Aquesta llicència, aquest espai també de que és permès durant aquest moment i com que estem en aquest context ritual i on deu darrere, doncs és un element en què aquesta inversió dels valors es permet i és possible, efectivament, doncs, en el món cristià, en les tradicions medievals, doncs, d'alguna manera l'ocuparà el carnaval, no? Com aquest moment justament d'interval o d'explosió d'alguna manera de vitalitat, de festa, que va més enllà del que seria permès en el moment. I per tant sí que hi ha una relació bastant evident, bastant clara i probablement, segurament, doncs, també d'influència al llarg dels segles entre això, entre les festes dionisíaques i el Comos en qüestió i el carnaval. Pel que fa a la segona, les dones, bé, doncs una mica per això que hem comentat, és a dir, igual que la qüestió de la infàmia, del que dèiem, que parlàvem de l'actor, no? Si fins i tot per l'actor el masculí ja era infame o era un element que el deixava fora del que és la idea de la dona també. I això és una certa paradoxa també en el teatre grec. En el teatre grec, en la tragèdia, també en la comèdia, les figures femenines són importantíssimes, són molt a pas protagonistes, però són sempre homes.